Volia dir-t'ho abans, però estava tan preocupada amb les pràctiques que no volia molestar. Je retourne. Torno a casa. A Brussel·les. He fracassat i he d'acceptar-ho. Per mi l'Erasmus és una experiència única. Conèixer gent nova, un altre país, altres costums. Llavors, La meva mitjana ha baixat i no m'ho puc permetre. a mi això no em sona fracàs, em sona adaptació. Un Erasmus no és només aprendre continguts, és aprendre tot allò que aprens d'altres Je ne llocs. sais pas, em sento démotivé. A vegades em costa anar a classe i l'altre jour un professor em va cridar l'atenció. Vosaltres no coneixeu a mes parents. Ells no suportaran. No teniu un infant model. Però la relació amb els pares sempre és complicada, però no sempre tenen raó. La meva mare a vegades em sobreprotegeix tant que m'acaba infantilitzant i em fa pensar que no sóc capaç. Ho faràs bé, Matis, ja veuràs. Merci, noies. Però j'ai pris ma décision. Hola, començo les pràctiques i per primera vegada en molt de temps em sento bé, alleugerida, però a la vegada em sento contrariada. Fa un temps m'hagués col·lapsat. Hagués pensat que no podia estar contenta i trista al mateix temps, però això no és confusió, és coexistència. Puc estar contenta i trista a la vegada, no perquè no entengui les emocions, sinó perquè les percebo totes al mateix temps. I això no em fa ser menys vàlida. Adéu. Hola. Començo les pràctiques i per primera vegada en molt de temps em sento... Llavors, és segur que marxarà? Això sembla. Casa. Hauríem de fer alguna cosa, no? Ostres, nano, jo no em prenc tan seriosament els meus pares ni de broma. Ni la carrera, està clar. Ja. El 99% dels joves europeus entre els 18 i els 100 anys tenen problemes amb els seus pares. De veritat. No, m'ho acabo d'inventar. Però vaja, que només cal tenir-los a la cara. Ostres, merda. Tot bé? Teníem gravació del podcast aquesta tarda i les convidades s'acaben de rajar. Ah, que tens un podcast? Tio, no ho sabies? Sí, el Fronteres Invisibles. Una taula rodona on parlem de diferents tipus de fronteres. Fronteres socials, culturals... Clar, li podries dir a en Matis, no? Vull dir, ell podria parlar de fronteres psicològiques, no sé, compartir amb la comunitat d'estudiants problemes que els alumnes ens trobem en el nostre dia a dia i que potser no són visibles a primer cop d'ull. Jo tinc un tema molt interessant. I tu? Tu podries venir a explicar la teva experiència. Jo, si és necessari. Jo també? Tu vens a fer-nos companyia. Perdona, jo sóc celíac. També tinc una part important en aquesta història. Avui, al capítol 20 de Fronteres Invisibles, parlarem de les barreres, els límits que no apareixen als mapes, però que tots, d'una manera o altra, portem a sobre. M'he adonat compte que el problema és que em poso massa pressió sobre mi mateix. Encara que sembli mentida, això pot ser molt difícil de He viure. d'aprendre a gestionar la incertesa i no omplir de pors i angoixes els moments que estan fora del meu control. Sabeu quantes coses porten gluten? Les Pringles, els llibrets de llop... Te n'adones que al final et mires només per les notes de la uni. Això pot, no sé... Ah, i aquesta persona és d'aquesta manera, o l'altra... Les patates de luxe, també. Tot l'olor. No puc anar al Teglatela. Bueno, no ho estàs patant. Tothom a les xarxes parla de tu. Sí, o sigui, és que és increïble. Realment està compartint tothom les seves històries. És fort, com a vegades pensem que els altres ho tenen tot clar, però la veritat és que tothom encara reptes. Sí, em fa agafar forces.
Llavors, et quedaràs? No sé encara, esperaré a Setmana Santa per acabar de decidir. Sí. Perdona, ets el Matis, oi? Soc superfan, acabo d'escoltar el podcast. Soc estudiant de bio, de quart. Si el que necessites, estic aquí. Ets superguapo. Aquí, merci. Hola. Uah, tio! Has lligat, molt bé, ets famós, tio! Hola, mamà. Hola, carinyo, com anem? Ui, que t'estàs dutxant? Sí. Escolta, que tinc una mica de pressa, que marxo a les pràctiques. A aquestes hores tens pràctiques? Sí. Ja arribes puntual normalment? Que ja saps que a vegades tu el temps el vius diferent. Sí, mama, ho intento, sí. I què? Estàs contenta? Et van bé les pràctiques? Sobretot, si no entens alguna cosa, pregunta, eh? Ah, per cert, saps que la tieta ja té el cotxe nou? Sí, ja ho sé. Mama, escolta, marxo, que tinc pressa, sí? Ai, filla, no tens mai temps per mi, eh? I ja m'explicaràs millor, que no sé ni on les estàs fent. Sí, adéu, mama, va, adéu, Sí, mama. vist que les pràctiques són importants. He de dir una cosa. Ui, això a casa meva vol dir embaràs o canvi de país. Em quedo. Molt bé, nano, que guai! Per fi, molt bé! Però, et quedes? Em quedo sense provisionals, quedo quedat. Vale, llavors, a partir d'ara, aquí ningú marxa sense avisar amb un mes d'antelació, ok? Perfecte. C'est ça. Genial. Això s'ha de celebrar. Pour nous. Bueno, sortim de festa, no? El meu jefe, obedió, si t'hi vas sortir ahir. Ah, no hi ha 2 sense 3, no passa res. A mi m'han dit que la cabra aquí està mal. Ui, és una mica de rebentats. De rebenter, de patat. Joaquim, hola. No et preocupis. Sí. Toulouse, França. Clar. Em deixaries uns dies per pensar-m'ho? Merci. Adéu. Merci. Merda.